Bones notícies pels amants de l'esport i sobretot pels amants dels debats televisius. Calents, calents, calents. Punto Pelota, el programa que es fa actualment a Intereconomia, tindrà una versió en català. Punt Pilota. Sí, i ho passaran per Esports 3. Ha! Que bonic. Una versió catalana del famós programa de tertúlia esportiva Punto Pelota, dirigit pel periodista Josep Pedrerol i que cada dia emet la televisió Intereconomia, es convertirà a partir del mes de setembre i coincidint amb l'inici de la nova campanya de Lliga en el nou programa estrella del canal Esports 3. L'acord al qual s'ha arribat després de mesos de negociació entre les cúpules directives tant de TV3 com d'Intereconomia convertirà a Punt Pilota en el programa estrella del canal català, en substitució del Efectivament. Les espectaculars dades d'audiència que aconsegueix el programa espanyol a Catalunya, cada cop que juga el Barça o el Real Madrid, han estat l'espenta definitiva per signar l'acord, si les comparem amb les pobres dades d'audiència que cada setmana fa el programa de Lluís Canut, que a finals del mes de juny serà acomiadat de la cadena pública catalana amb 20 dies per any treballat. Com estava d'avançat aquest projecte nou que teniu entre mans? Doncs el tenim molt avançat, no? De fet, ara estava mirant aquí en el calendari i començarem en breu a emetre-ho perquè és un programa que tothom l'està esperant, de fet ja sabem l'èxit que ha tingut Punto Pelota a les televisions d'Intereconomia i a Marca, crec que estava. Doncs ara que el portem aquí a l'Esports 3, ens hem considerat que això s'ha de començar quan abans, no? Llavors ja ens hi vam ficar mans a l'obra i vam començar a redactar guions, vam començar a contractar periodistes que fossin una mica així objectius, no? Com els de Punto Pelota, ja ho sabem, no? Com són així gent que senten els colors però que analitzen el futbol d'una forma tranquil·la i objectiva, no? Llavors ja vaig dir que, escolta'm, comencem tal dia i els portem i ja està, tu. I escolta'm, això arranca aviat. Jo, perdoneu, em fot una pastilla perquè estic dels nervis, perquè això està aquí, això està aquí. Ara només cal tancar el llistat de col·laboradors i tertulians que cada dia es deixaran la veu i la dignitat al plató de Punt Pilota, debatint sobre l'actualitat d'equips de primera, catalans i madrilenys com el Real Madrid, l'Atlético de Madrid o el Futbol Club Barcelona, o equips de segona com el Barça B, el Girona, el Real Madrid Castilla o l'Espanyol.